Assessoria d'imatge personal és un curs, un cicle formatiu de grau superior que dura 2 anys i el que es tracta és que estudiem assessoria d'imatge personal i estilisme. Els dos, és un cúmul de les dues, o sigui, no simplement un estilisme de esto es lo que se lleva, l'anirem a ficar, sinó també tenint molt en compte la tipologia de la persona i tot el que comporta els seus moviments, la seva professió. Un assessor d'imatge no pot treballar mai sense un objectiu, sense què vols projectar. No és un canvi de patito feo, sinó a partir d'una base que tu et donen, un objectiu, treballes cap allà. La part del protocol és el que té bastanta sortida, tant en tot el que és el món empresarial, o sigui, tot el que és organitzar actes, organitzar presentacions, organitzar festes, organitzar sopars, com a departaments de protocol de Generalitat. Evidentment no canviaràs mai algú ni indicaràs un d'allò perquè és el que es porta, que això seria més d'estilisme, sinó que has de tenir sempre en compte què vol aquella persona.